Benvinguts un dia més al programa. S'han acabat les festes i les activitats culturals tornen a la normalitat. Manuel Saiz celebra el seu 50 aniversari i ho fa d'una manera molt especial. Empordà HDR d'Albert Serola Joanola al Consell Comarcal. Nothing Personal d'Úrsula Antoniach al Cineclub Dioptria. I acabarem, com sempre, amb l'agenda del cap de setmana. Va fer 50 anys el dia 10 de gener i ho va voler celebrar a l'auditori del Museu de l'Empordà, preparant la que serà la festa d'aniversari dels seus 65 anys. Perquè això esdevingui encara falten 15 anys, però almenys ja sap que ho celebrarà en aquest mateix espai. I heus aquí la reflexió de l'artista que basa el seu projecte en una data del futur amb el que això representa. L'incertesa del què serà d'ell en aquell moment, però alhora del què serà de tots els que coneixen aquest projecte que culminarà el 10 de gener del 2026. Esta charla se supone que se realiza 15 años antes exactamente de lo que será la fiesta, y la fiesta, como probablemente la mayor parte de los que estáis aquí sabéis, empezó a prepararse hace 8 años con motivo de la exposición que se realizó en este museo. La exposición se llamaba If Alive. Entonces había varias piezas que daban como este inicio a la preparación, a los preparativos de la fiesta. Entre ellas estaban las fotografías que habéis visto en el exterior de la sala del auditorio. Pero uno de los puntos fundamentales era el pedir el uso de la sala para, con el propósito de hacer mi fiesta de cumpleaños. El proyecto es inquietante, sobre todo en el momento en el que doy las invitaciones, porque toda invitación que se da es un poco una advertencia a la gente, hacerle pensar que se va a morir, a la vez que yo mismo, cuando la doy, me inquieta, me estremece pensar que hay una fecha ahí, digamos que está en el tiempo, ¿no? Una fecha en el tiempo, en el futuro. La L'Empordà sota la mirada d'Albert Serola, que capta instantànies amb la seva càmera fotogràfica digital. Utilitza una tècnica que treballa en tres imatges alhora i que intenta plasmar la llum de cada una d'elles de diferent exposició en una sola imatge, aprofitant així la llum de cada una de les tres. El resultat? Colors vius, plens de llum i paisatges empordanesos espectaculars amb els seus contrastos. Treballa amb tres imatges per crear-ne una de nova, una tasca meticulosa i que necessita temps per portar-ho a terme. Es tracta de la tècnica del rang dinàmic. Aquesta mostra està exposada a l'entrada de la Fundació Clerc i Nicolau de Figueres i es podrà veure fins al proper 6 de febrer.
L'autor ha deixat un volum per recollir les diverses impressions o les sensacions que ha sentit el visitant a l'hora de veure les seves imatges. D'aquesta manera, l'espectador també pot sentir que hi participa a la mostra i pot expressar així el que li ha semblat. For me. You can leave anytime you want. That's right. Aquesta setmana el Cineclub Dioptria enceta un nou any i per fer-ho ens proposa la pel·lícula Nothing Personal d'Úrsula Antoniak. One question. What's your name? La història d'aquest film està protagonitzada per una jove holandesa que volta pels camins d'Irlanda gaudint de la soledat i l'austeritat que troben els paisatges de Connemara. En el seu camí es creua amb un home que viu sol en una casa apartada. A tots dos els uneix la idea de que la soledat equival a la llibertat. L'home li ofereix feina a canvi de menjar que ell accepta amb la condició de no entrar en el terreny personal. Passen els dies i les nits, la feina i el descans, i sense voler-ho, cada vegada estan més a prop l'un de l'altre. Make it stop. You're just not the type to do it. You don't know me. Nothing Personal es podrà veure aquest dijous a 11:15 de la nit als Cats Cinemes de Figueres. Ja som a la recta final del programa i arribem, com sempre, a l'agenda del cap de setmana. Dijous a 8:45 del vespre, les Jornades d'Educació i Família presenten la conferència Pautes d'Alimentació, a càrrec de les doctores Dolors Jovinyà i Carme Bertran. Serà dins el cicle La Família Promotora d'Hàbits Saludables, Educant en la Salut. A 11:15 de la nit es projectarà la pel·lícula Nothing Personal als Cats Cinemes de Figueres. Aquesta és la proposta del Cineclub Dioptria. Divendres a 8:15 del vespre, la Casa de Cultura de Llançà presentarà el llibre Guia de Cetacis del Parc Natural del Cap de Creus, a càrrec dels seus autors Albert López i Gemma González. A 9:15 del vespre, els antics jutjats de Figueres, Reconstrucció i Invenció de Llenguatges, conferència a càrrec de Manuel Costa Pau, escriptor i editor. També hi haurà la presentació de la seva obra Jana, a càrrec de Joan Ferrerós. A la mateixa hora, a la rectoria de Garriguella es projectarà la pel·lícula The Portrait of the Lady, de Jane Campion. Dissabte, a partir de les 9 del matí, a la Rambla de Figueres, Fira de Brocanters i del Col·leccionisme. A les 12 del migdia, a l'Institut d'Estudis Empordanesos, hi haurà la presentació dels Anals 2010, que inclouen una vintena de treballs d'investigació sobre el franquisme, ciències, llengua i literatura i el treball guanyador del Premi de Recerca, Albert Compte. A les 7 de la tarda, a la Biblioteca Municipal Víctor Català de l'Escala, diàlegs amb la independència és possible, a càrrec de Salvador Cardús. A les 10 del vespre, a la Casa de Cultura de Llançà, l'espectacle de Miracles i Meravelles, conferència optimista. Espectacle performàtic amb música en viu i humor surrealista, a càrrec d'Ernesto Collado i Bàrbara Van Hustenberg. Diumenge a les 8 del matí, sortida guiada per observar ocells de bosc amb Joan Ventura, ornitòleg. Per més informació i inscripcions, us heu d'adreçar a l'entitat Ja Eden.